Pazzo és un muntatge que ens parla dels lligams familiars imposats genèticament i de les obligacions imposades socialment. Jordi Banacolocha i Adrián Grosser interpreten a dos artistes de circ de generacions diferents que veuran com trontolla la seva relació i el seu futur a partir de les necessitats vitals del més jove. Pazzo! Pazzo! Darius, dove sei? Ja ho veig, Podria ser tu també de tant en tant, això. Bé. Bé, mentider, no ho faràs mai. Que et dic que sí. Espera! Quin número els fas? Vaig canviant, depèn del dia. Pazzo, foll, boig, és un text del Félix Herzog i és la meva primera incursió en la direcció només de text. Per mi va ser una sorpresa molt grata que em vinguessin a buscar des del Versus i em diguessin volem que siguis tu qui dirigeix aquest text. L'obra sobretot ens parla d'una relació paternofilial, però en realitat no són pare i fill, això és una cosa que de seguida desvetllarem, però sí que hi ha aquesta cosa de que un se n'ha fet càrrec de l'altre. I ara arriba el moment en què potser l'altre s'ha de fer càrrec de l'un. Doncs que no sóc cap lladre, jo. I pidolaire tampoc! D'aquesta casa no demanem almoina. Però quina casa? Ens guanyem la vida gràcies al nostre talent i al nostre art de fa més de 3 generacions. Per això estem morts de gana. Quan ja torni a aixecar aquest circ. Quin circ, Francesc, quin circ? Però si abans de que és una deixalleria. Personatge complex, perquè és un senyor que ja ha viscut tota la seva vida, està en el final, ja no té res, perquè el seu ofici ha perdut el seu company de feina i ha perdut la seva feina i no, viu com un homeless, de fet és un pidolaire ja. Ell viu en el passat, no? I voldria que aquell noi que viu amb ell, el fill del seu company de tota la vida, tirés endavant allò que fos el que havia sigut el seu pare, no? Jo faig el personatge del Darius, que és un noi, és un nano, és un jove, és allò que no acabes de saber quina edat té, perquè és un tio que també ha tingut una educació molt diferent. Ell s'ha criat tota la vida aquí, ha vist també la decadència del circ, ell abans vivia aquí amb els seus pares, i amb tota la trupe i tot, i ara, doncs, amb els anys s'ha anat quedant amb el Francesco, sols. I tot això el posa en un lloc molt estrany. No és feliç i creu que el que ha de fer és marxar. Aquests deures imposats per la nostra societat ens impedeixen créixer com a persona i desenvolupar-nos i acabar de ser i de viure la nostra vida o hem d'acabar de viure, perquè això és el que ens toca, hem d'acabar de viure la vida com l'altre ho veu. Diguem que parla també una mica d'herència, de llegat, quin és el llegat que un vol deixar en l'altre, quin és el llegat que l'altre vol rebre, si realment és això el que vol o se'l vol crear ell mateix, no? Què passa? Que no ho veus? Un nou futur! Què has fet? Els he fet de tot. He cremat fins l'últim cartutx. Els he cantat, els he ballat, he fet el número de la cadireta, el número de l'Angelet Mort i tot m'ho reien. I com més feia jo, més reien ells. És molt maco veure com aquests dos personatges s'estimen molt, però sempre troben algun impediment per comunicar-se obertament. És un personatge que jo no havia fet mai. El món del circ és molt allunyat de la meva... Mai he fet de pallasso, mai. Soc molt pallasso, però soc molt pallasso a la meva, no a la clàssica. I m'ha agradat molt fer-ho. I el Roberto m'ha ajudat molt. També s'ha de dir que el Roberto, que ho domina molt això, m'ha ajudat molt. M'està ajudant molt. I l'Adrián, que és un crac, He creat una família molt guai, perquè és petiteta, però ens hem avingut superbé. I amb el Jordi doncs, he pres moltíssimes coses. La meva generació està com molt acostumada a voler-ho fer tot molt bé i formar-nos molt, i no sé, i ens oblidem una mica de passar-nos-ho bé. I amb ell suposo que ja s'ha deixat de totes aquestes tonteries i ve aquí a viure. I és el que hem de fer, jo crec, tots.
Alguna cosa es quedarà sempre pel camí. Ah, llei de vida. Si jo no hagués tingut un moment de valentia, mai no hagués muntat aquest preciós circ. Perquè sempre t'ho fas venir bé per acabar-me explicant històries teves de temps millors i passats daurats. Però, No, és igual.